El 2015 les taxes i preus públics de Granollers es mantindran com fins ara. El govern ha aprovat l'increment zero per tercer any consecutiu, amb l'objectiu de mantenir una pressió fiscal moderada que permeti mantenir els serveis socials en temps de crisi. A més, en el pressupost de 2015 s'incorporarà una partida de 100.000 euros per subvencionar l'IBI de les famílies amb problemes econòmics. El govern ha anunciat que crearà una comissió amb la resta de grups per decidir a qui i com es destinen les ajudes per pagar aquest IBI, que el 2012 l'Estat va obligar a pujar un 10%. Finalment, aquesta i la resta de taxes s'han aprovat amb els vots del PSC i Acció Granollers, l'abstenció d'iniciativa i el no de Siu i PP. Convergència proposava dues opcions per reduir l'IBI, baixar el tipus impositiu un 3% o unificar totes les famílies, més enllà dels ajuts a les rendes més baixes. Des del PP s'ha demanat que redueixin alguns impostos i demana la gratuïtat de la teleassistència, mentre que Iniciativa ha insistit en que s'apliqui la tarificació social perquè paguin més els que més tenen. Amb aquestes taxes, el govern assegura que a Granollers la mitjana d'IBI per habitants serà de 282 euros, un 14% inferior a la mitjana de municipis similars, on cada ciutadà paga 383 euros per l'IBI. Finalment, el ple també ha aprovat una moció del PSC per facilitar la celebració de la consulta alternativa del 9-N amb les abstencions de Ciu, Iniciativa i Acció. Aquests tres grups n'havien presentat una altra de similar que no ha estat aprovada.